Bé, bon dia, Màxim. Avui me sona que també has tirat de contactes i has tret algú molt top. Sí, anem a veure, és el quart programa i és el segon contacte que tinc ja, no? El de Nacho, els primers foren teus. Pues bueno, avui porte a Núria Soriano, que va estudiar en mi la carrera, i la magnífica promoció en la que també estava Nacho, Escandell. I bueno, qui és Núria? Núria és doctora en Història i moderna, Història moderna, i bàsicament el que és doctora en Història també, vull dir. I bàsicament el que ha fet és estudiar sobretot els mites, els significats i els usos polítics de Bartolomé de las Casas i Hernán Cortés en la crisi de l'antic règim. Bàsicament, el que anem a parlar és un poc del tema llegenda negra i demés, que és un programa que potser haurà quallat un poquet abans, mos haurà vingut millor per el tema d'11 d'octubre, no ha pogut ser, no passa res, i serà. I teníem el de Nacho per a 9 d'octubre, m'explique, no? Molt bé, doncs fiquem la capçalera. Benvingudes i benvinguts a Del Parpalló al Ventorro, un podcast d'història centrat en el País Valencià, conduït per Paula i Màxim. Què tal, Núria? Com estàs? Molt bé. Bé, abans de començar a parlar en ella, jo per primera vegada vaig a fer una cosa que tenia que haver fet des del principi, Paula, i no hem fet perquè encara que jo els que fer 50.000 podcasts no m'aclarís mai en aquestes coses, i és agrair les escoltes que hem tingut, que Sí. la veritat estem molt contents. Hem tingut molt bona acollida, una cosa sorprenent, Sí. per a mi almenys. No, jo te vaig dir que estava... te vaig dir... Jo tenia un rang, el negatiu i el positiu estem prop del bo. O sigui Genial. que molt contents. Recordar a la gent que ens està escoltant per Spot i per iVoox que també ens pot veure en vídeo. Si vol veure el vídeo, i si no, pues que ens seguís allí. Si esteu en Spot i està molt guai que fiqueu les 5 estrelletes, perquè així ens donarà posicionament i demés. I en iVoox, pues, ficar m'agrades, comentaris i demés. Això anava a dir, comenteu, si teniu alguna cosa... Hem tingut molt comentaris, eh? Sí, el que jo vull és que si tenen algun tema que vulguin que tractem i trobem un especialista, que ens ho diguen també. Això, I si són assistem per això. l'especialista que s'oferisquen Exacte, directament. i si hi ha un especialista que vol participar i no ha vingut amb nosaltres a la carrera, també pot dir També pot eixir, no? També pot dir. I bueno, ja per acabar, que formem part de Podcast pel València, on estem en la comoditat valenciana, i això no és veritat, la llibreria d'Arcam, que tenim una aixeta que si voleu donar-nos diners, pues és el que fa que puguem pagar estos programes i demés, i que ens ajuda mogolló. Per cert, xarxes, que tampoc ho he dit, estem en Twitter, Blue Sky, Instagram, i també he començat en TikTok, que te vaig dir, obriré una això de TikTok i al moment teníem 50 blaveros que se mos han tirat allí, hablan español, esta dice que el catalán y el valenciano es lo mismo. La del que en Catalunya se diu síndria i al País Valencià melo de tot l'any, i jo, és que ni tan sols és el mateix meló, senyora, o sigui, què diu? Bueno, el TikTok m'encanta perquè el TikTok és l'algoritme és com molt aleatori. Aleshores, Instagram i Twitter i tal funcionen més com bombolles, en TikTok va un poquet així com a lo loco, i aleshores sempre teis coses que tu no vols veure i la que la gent no vol veure i enseguida te comenta agressivament. Entonces, a mi me pareix molt més divertit TikTok, la veritat. Però, Sí, claro, és entretingut. per a persones com altres que mos fa risa tot això, jo què sé, si és una persona que comença i demés, pues la veritat és que pot ser dur. Bueno, deixem el tema xarxes, Núria, que estem així pegant una xapa que no veges. Jo crec que la primera pregunta prescriptiva de tot això del podcast i demés és què és la llegenda negra? Què podem considerar llegenda negra? Que quan entrem al Twitter, esto la leyenda negra espanyola, esto la Normalment, leyenda negra... Aquest tuit va acompanyat d'una bandera d'Espanya en el seu... La de la creu de... O bé la creu de Borgoña, o bé cosetes que sempre suele acompanyar a això, no? Lo que és la llegenda negra. Ahora, es molt difícil fer una definició en un minut, perquè la llegenda Tens negra... 60 minuts, no te preocupes. No necessito tant, però és molt complicat perquè també hi ha moltíssima bibliografia, moltíssims estudis sobre la temàtica i
cada any que passa es publiquen coses noves. Aleshores és molt complicat poder fer una síntesi de tot. Podem dir que és com una marca de la identitat espanyola. Podem dir que és com un discurs complex sobre el passat d'Espanya a l'edat moderna i a l'edat contemporània. Podem dir també que és un debat molt complex amb moltes temàtiques entrelaçades amb un significat molt profund sobre què significa ser espanyol i quin és la importància que ha tingut en el pensament polític i el pensament filosòfic la idea d'Espanya. És a dir, és un discurs que va unit a uns tòpics, per exemple, l'Espanya negra, per exemple, l'Espanya que està orgullosa del seu passat. És un discurs complex que entrellaça moltes coses. I al final crec que una de les raons de la polèmica és que és molt identitari i és molt passional. És com un discurs que apela a les teues sensibilitats més profundes sobre el que és o no és Espanya, o millor dit, el que ha sigut Espanya en el passat. I a més podem dir que és utilitzat un poquet, no fa falta tampoc entrar molt, jo no sóc cap expert, però tu entres al Twitter, Sí, que és el que deia Paula, de la bandera de la Creu de Borgonya i demés, sí, per una visió d'un estat, d'un nacionalisme espanyol reaccionari, diguem, sí. o d'extrema dreta, que utilitzar com una espècie per a veure si m'entenc, per a perdonar les coses que hem fet en el passat que no foren tan males. Sí, el problema de fons és fer una valoració del passat. Pense, en termes de si va ser molt bo o va ser tot el contrari. Pense que el que n'hi ha de fons és com una relació molt complicada entre història i política, que a vegades no està molt clar si una cosa o una altra. Al final la història és política i la política també té referències històriques justificatives o que legitimen el passat. Aleshores, sí, és un tema molt complex, sí. I que es publiquen moltes coses cada any. Bibliografia nova tampoc ajuda a vegades a tindre una idea molt clara, no? Però al final sembla que el discurs de la llegenda negra té com la necessitat de que has de posicionar-te a favor o en contra. Estar d'acord amb una visió crítica d'Espanya o, per altra banda, tindre una visió orgullosa d'Espanya, del que ha fet Espanya al passat. Ja, jo, per exemple, una cosa que a mi me pareix, tal volta perquè tenim unes formacions, no? Però a mi veure orgullós, una cosa de la qual tu no has fet, això ja de banda. Però per altra, la història... Bueno, anem a veure la conquesta de Nàpols, perdona. Tu estàs molt orgullós perquè tu tens un problema en Pere el Ceremoniós. No, Tu i en tens- Alfons el I Magnànim en Alfons el també, Magnànim però també. Tu tens un problemeta en estos reis, per tant, no val. Hay un poquet, jo un poquet. Jo tinc certa afilia també per Jaume I i per segle XIII-XIV valencià, però no justifica. Jo el que volia dir és que la història, que a la fi, l'estudi de la història no pot ser 100% mai objectiva, perquè també depèn de qui l'estudia. I clar, sí que és de veres que en els últims anys hem intentat, tal vegada, no fer ser el més objectius possibles, però és el que jo crec que hem tingut uns segles, els primers segles d'estudi d'història, com és el segle XIX, és que fa no res, la historiografia estava molt marcada políticament i és tal volta això el que ha fet que encara n'hi hagi gent arrelada a aquesta historiografia d'orgull, de creació d'estat, de que és que Espanya era l'imperi on nunca se ponia el sol i que justifique coses com que mataren, que conqueriren i demés. Sí, total. La història és violència, al final, no? També hi ha molts processos històrics que han generat molta violència. La qüestió és, la llegenda negra és una qüestió que va molt vinculada amb el nacionalisme. Això és el que diu Roca Barea al llibre, que està molt vinculat amb la qüestió del nacionalisme. El problema és criticar tots els nacionalismes menys el nacionalisme espanyol, que és el que faci. Perquè, clar, una cosa és el nacionalisme dels altres i altra cosa el nacionalisme teu, no?
Aleshores, sí, també és un problema de l'objectivitat històrica, de si podem fer visions de la història que siguin més equilibrades. Sí, que és complicat a cap i a la fi perquè tot el món tenim un biaix polític i tots... I també molts tòpics, per exemple, la historiografia actual ha remarcat molt com, per exemple, no n'hi ha sempre n'hi ha hagut una visió tan negra d'Espanya. N'hi ha gent que també ha parlat positivament d'Espanya, altres l'han fet d'una manera més crítica. El concepte d'Espanya a l'edat moderna i a l'edat contemporània és molt ampli. S'han dit moltes coses. Però, clar, el problema és posar l'accent en una cosa només, no? Per exemple, l'esquerra a l'edat contemporània s'ha identificat amb uns mites d'Espanya. La dreta s'ha identificat amb altres mites, no? Una visió més crítica del país i una visió més orgullosa del país. A vegades no és tan simplificador, però sí que n'hi ha aquesta qüestió. La pregunta que me faig és quan naix tot això de la llegenda negra, de que els espanyols els mostren mania per tot el món, de que els anglesos i francesos és la manera en la que utilitzaren per a combatre l'imperi, no sé. I que els anglesos sí que i que menys mal que Amèrica no va ser conquerida, bueno, Amèrica del Sud no va ser conquerida pels francesos i anglesos perquè s'hagueren matat a tots, no com els espanyols que es van deixar viure. Això me l'han dit aixina de vegades. Total. Aquesta és una de les que diuen, sempre. Gràcies a això tenen cultura, civilització, universitats. Tot el món sap que qualsevol persona que vivia en la selva més xicoteta, més propera a l'Amazones, tenia accés a la universitat, òbviament. O sigui, és que... Total, de fet, aquesta visió defen en el llibre Rocabarea, per exemple, que no n'hi havia esclaus o que el nivell de vida era molt bo en comparació amb altres imperis, etc. La qüestió és, bueno, a veure, preguntaves de quan naix aquest discurs negatiu sobre Espanya. Els historiadors han fet diverses aproximacions a això. La més general és que a final de l'edat mitjana, principi de l'edat moderna, n'hi ha molts tòpics sobre els espanyols. Però, clar, una cosa és que n'hi hagi tòpics sobre els espanyols, italians, francesos, tal, i una altra cosa és un discurs organitzat que parlen d'una conspiració contra Espanya. Clar, entonces, sempre n'hi ha hagut tòpics sobre diferents països del món o llocs o tal, però la llegenda negra com a discurs és una creació de Julián Juderías. És un funcionari de finals del XIX o principis del segle XX. Aleshores, clar, ell posa l'etiqueta de llegenda negra per a parlar de tot el que s'havia dit abans del segle XIX. Però, clar, no és exactament una cosa, és una corrent d'opinió sobre Espanya i una altra cosa és com un discurs més, no sé com dir-lo, més elaborat o més compacte. Molt bé. I podem dir que té, la veritat, este discurs de llegenda negra actualment té una gran repercussió a nivell popular, per dir-ho així, no? Sí. Hem parlat abans d'alguns llibres. Jo, si vols, introduïsc alguns dels llibres que he pogut agafar. He ficat en el Twitter llegenda negra i a partir d'ahir he anat mirant què ficaven i hi havia una persona que tenia una foto en els, diguem, 4 o 5 llibres així i tal. Evidentment està el de Maria Elvira Roca, Barea, que és Imperofòbia i Leyenda Negra, que ha sigut un superbestseller, no? Vull dir, ha sigut un llibre, possiblement el llibre d'història que més ho ha petat, no? D'història me referís gran públic, de divulgació, perquè no és una investigació rigurosa, no? O què és això d'Imperofòbia i Leyenda Negra? A veure, la pregunta de si és una investigació rigurosa, el llibre rigorós no és. Està posicionat políticament en el sentit de que el que fa és defendre Espanya. I no és només una cosa que ha fet Rocabarea, Marcelo Gullo i altres autors que has mencionat abans, també estan posicionats perquè pensen que si n'hi ha una crítica en contra d'Espanya, el que ha de fer la persona que es sent espanyola és defendre el país, perquè si no, no ets patriota.
que és un poc el cas també de Bartolomé de las Casas, com es va considerar que les Casas va criticar molt a Espanya, però clar, és que el concepte d'Espanya del 20 al segle on va viure les Casas és molt diferent. Aleshores, clar, no té el mateix significat. I una altra cosa, perquè també és molt interessant, perquè una idea de la historiografia més tradicional, més antiga, era que aquest discurs negre sobre Espanya era com una cosa molt excepcional dels espanyols. Que nosaltres tenim com un complex molt crític, molt de criticar la història, molt de tal, i en realitat és un tòpic també, perquè en tots els països del món la gent fa debat sobre el seu passat. El fa a França, a Austràlia, Anglaterra, tots els països discuteixen sobre el seu passat. No és veritat que Espanya sigui l'únic país amb un discurs d'aquest tipus. Vull dir, jo crec que els alemans, després de la Segona Guerra Mundial, se farien una reflexió, no? Home, continuen fent-la, de fet, i els francesos suposa que pel tema de les colònies també se faran les seves reflexions, igual que els anglesos no ho tinc jo tan clar, perquè és que, però... Els belgues, no? En el cas del Congo, també, vull dir... Exacte. El passat colonial, al final, pues, avui en dia també, amb totes les reivindicacions de la violència policial als Estats Units, amb el problema racista i tot això, també dona per a pensar molt, no?, del pes d'aquest passat per a construir identitats. També penseu en França, amb la Revolució Francesa, molta gent era pro-revolució i l'altra gent era antirevolucionària. Doncs aleshores... El tema que esta historiografia, sobretot a partir del llibre de Roca Balea, va petar-ho i hi ha així 50.000 llibres i són llibres que se venen a muntó. Tornava la foto d'esta del tuit que hem parlat d'uns quants, està el de Payne en defensa d'Espanya, desmentando mitos y leyendas negras, José Javier Esparza, no te arrepientas, 35 razones para estar orgullosos de la historia de España, lo que América le debe a España, de Marcelo Gullo Omodeo, en defensa de la hispanidad, de Ramiro Maeztu. Fa la sensació de que lo que arriba al gran públic són este tipus d'històries i que n'hi haurà història crítica, no? Però aquesta història crítica és més difícil de veure i que no triomfa com esta gent triomfa, no? O és una sensació que tinc jo? No, totalment. I estic d'acord amb tu perquè al final pense que també planteja un debat de la difusió de la història, de la divulgació de la història i una cosa molt interessant que a vegades a la història que fem a la universitat o a l'àmbit acadèmic parlem moltes vegades, que és com pot ser que molts llibres, molta historiografia ha fet ja treballs que fa moltíssims anys que s'han publicat i encara es fan llibres. El plantejament dels llibres és hi ha que defendre Espanya perquè n'hi ha molts tòpics que no són veritat i que hem de criticar-los i dir que són falsos. És que si la llegenda negra és una qüestió de corrents d'opinió i de mitologia, de què estem parlant? No cal dir que no és veritat, perquè estem parlant d'opinions que no hem de jutjar si són falses o no falses, són opinions sobre Espanya, no podem avaluar-les en funció de si són falses o són veritat o no. I, bueno, jo abans també t'ho relacionava un poquet en el mite, penso que hi ha una certa relació, sobretot ideològica, en el mite de la Reconquesta, no? Que potser és una cosa que se venen, és que tu fiques Reconquista i hi ha 50 llibres tots els anys de la Reconquista i alguns d'ells se venen mogolló i conten, suposa, que les mateixes batalletes de sempre, que si Covadonga, Pelayo, no sé què, que si los reyes católicos, ni menys. Però no, suposa que tant la Reconquesta, entre cometes, perquè ja fa dècades que els historiadors estan dient que no és un terme correcte per a referir-se a les conquestes cristianes o dels regnes cristians sobre l'Andalús, el tema de la llegenda negra o això ven perquè, per el que he dit abans, perquè continuem tenint una visió històrica de hem de sentir-nos orgullosos del nostre passat i, clar, ser crítics és com que enfonsa el nostre sentiment de pertinença al lloc, no? O d'orgull al lloc. Per tant, abans compraran el relat que Pelayo era un senyor que va existir de veritat i que la verge del Covadonga li va enviar fletxes,
que clar, és supercreïble, que no pensar que tal vegada no va existir aquesta batalla i que és una llegenda que se crea a posteriori per a donar una grandesa en el moment per a refermar-se, no, en la seva, o per a justificar la seva conquesta. Igual que Jaume I se referma la llegenda de Sant Jordi. A lo que vull dir que no deixa de ser, per a, crec jo, estic traient així conclusions, jo sé psicòloga històrica, que és una forma de refermar-se en el seu orgull propi de pertinença, no? I jo què sé, això ha passat ara el 9 d'octubre. Un amic va ficar un vídeo a xarxes dient que, mireu, sí, molt bé, celebrem el 9 d'octubre, però tenim en compte que nosaltres existim gràcies a que vam conquerir, o nosaltres no van conquerir un territori, va portar gent d'altres territoris i la gent que vivia així al final va desaparèixer perquè van ser expulsats al 1609, no? Llavors, que no perdem mai que nosaltres tenim territori conquerit, encara que les persones que ho van patir ja no existissin o la cultura que va ser substituïda ja no existís, d'alguna manera. I això li fa fer mal a gent d'esquerres que estan en contra de tot això de la llegenda negra, que veuen lo de la llegenda negra com una barbaritat. No sé si enteneu el que vull dir. Que al Sí. final apela al sentiment. I Totalment. per això ven tant. És la conclusió que m'acaba de treure de la figa, de la màniga. No, a veure, jo crec que també va per ahí, que apela al sentiment de som espanyols des de l'any de la no sé què, tot el món mos té mania i nosaltres portarem la civilització i gràcies a nosaltres els asteques no estan matant a xiquets, és un poc el que tal, i que això acaba reafirmant un poc les idees de la gent. Al final consumim els productes que pensem que mos van agradar. Vull dir, és una cosa. I al final també, sí, totes les societats, tots els grups humans fan una història on es veuen reflexades les postures al final, no? Totes les comunitats fan una història que promou uns valors i n'hi ha també un problema de continuïtat històrica. Estava pensant també en les commemoracions de la primera volta al món, com hem fet la primera volta al món? No, nosaltres no hem fet res, perquè ells és una societat i nosaltres som una altra diferent. Però s'inventa una idea de continuïtat històrica com si existera com un fil que realment no l'estàs inventant tu al segle XX o al segle XXI. I també n'hi ha un debat molt fort darrere de tot això de qui fa la història, qui escriu la història per a contar les coses i qui les conta, no? Per exemple, n'hi havia també un debat entre si la història la feien els que vivien fora d'Espanya o els que vivien dins, no? I si ets espanyol, fas una història més que defensa allò espanyol, i si ets estranger, fas una història que és més crítica amb Espanya. De fet, la llegenda negra, per exemple, s'havia interpretat com un problema de fora d'Espanya, no de dins. Com un discurs que fan els estrangers sobre Espanya, màxim dies abans dels holandesos, francesos, tal, no? No és un problema de fora d'Espanya. És un problema de dins, de gent que està parlant de sentiments, d'identitats del seu país que pensen que ha sigut un símbol o ha sigut representant d'alguna cosa. Per exemple, a la historiografia del segle XIX es fa un mite que és el mite de la Inquisició i que és una idea molt negativa de la Inquisició, com un tribunal molt medieval en un sentit negatiu. molt medieval, molt com salvatge, bàrbara, etc. I per què fan això els historiadors del segle XIX? Perquè ells viuen a altra època on el que volen és trencar amb l'antic règim. Perquè és una altra societat i ells diuen nosaltres hem inventat la llibertat de premsa, la llibertat de pensament, és un altre món, el món del segle XIX. Aleshores inventen els seus mites i les seues donen significats nous a coses que en altre temps significaven altra cosa. I al final jo penso que els historiadors ahir també la societat, com que això és interessant, no? De veure com les coses canvien de significat al segle XXI i abans també, no? Jo, si em permets anar un poc més a lo concret,
Tu que has estudiat l'obra de Bartolomé, Sí, què té que veure Bartolomé? És com un personatge central en tot això? Perquè és com una espècie de persona per al tema este de les persones de la leyenda negra i demés. Bartolomé és com l'anti-Espanya directament, no? És com Sempre el trauen a col·lisió, a a col·lació, qüestió... quan estem parlant del tema. O sigui, quan s'està parlant del tema a les xarxes, Bartolomé de las Casas és quasi un dimoni en potes per a uns i un heroi per a uns altres. O sigui, que també hi ha que dir-ho. sí, sí. Era l'anti-Espanya, jo crec que és la definició d'anti-Espanya, directament, no? Quan Franco dia anti-Espanya, no? Qui és Bartolomé? Vull dir, què podem... I què és el que va escriure este senyor? A veure, això és una pregunta molt difícil. A veure, perquè el gran públic saben que era un sacerdot Sí, que va estar en Amèrica sí, un i domini que allí va escriure un llibre que és la breve relació de la destrucció de les Índies. va publicar moltíssim, que es va traduir a moltes llengües, però en realitat Bartomeu de las Casas va escriure moltes més coses. El que passa és que hem reduït la fama del personatge només a això, saps? Això també és una instrumentalització de la història, un ús de la història, perquè no va fer només això. I va tindre unes polèmiques en la seva època sobre si les dades que havia donat de la caiguda demogràfica americana eren certes o s'havien exagerat. I després, amb el pas del temps, aquest debat ha anat agafant més fins, diguem. I això és un personatge que sempre s'ha construït d'una banda com que ha defensat els drets de la humanitat, com elogiar-lo moltíssim, i per a altres ha sigut com molt un traïdor a la pàtria, no? De fet, n'hi ha una teoria a l'edat moderna que diu que Bartolomé de las Casas no va néixer a Sevilla, que és on va néixer. N'hi ha una teoria que diu que és francès. Bartolomé de les Casas. Era un infiltrat. Mhm. És bona teoria, és bona teoria. Sí, sí. Que per a la historiografia antiga explicava com és possible que una persona espanyola parlara tan mal dels espanyols. Els historiadors deien, si és francès, aleshores s'explica millor. Clar, és que els francesos, és que... Total, sí. Però bueno, també és un personatge molt complex que va criticar, clar, els conqueridors, els imperis colonials, però la seva obra va ser prohibida en Espanya. La brevíssima relació de la destrucció de les Índies va ser prohibida per la Inquisició i, per exemple, la Real Acadèmia de la Història, al segle XVIII i després també al segle XIX, els deien que l'obra de les Casas no era molt recomanable que els espanyols la conegueren, perquè donava arguments per a criticar a la nació. Deien, textualment, quasi, recorde la frase. I realment què conté aquesta obra? Si jo agafara i me llegirà la destrucció de les Índies, tu dius que hi ha problemes demogràfics, de que no se sap si realment... Vull dir, jo entenc que és un sacerdot que viu en el segle XVI, que arriba allí, que allò seria el més paregut al oeste salvaje que veiem en les pel·lícules, possiblement. Vull dir, era zones que s'acabaven de conquerir, on estava arribant l'autoritat, on es començava a fer agricultura de plantació, explotació de les mines i demés, i és un senyor que jo la visió que tinc que se va escandalitzar molt perquè estaven abusant de la població indígena, no? Clar, jo crec que donar-li una veracitat de no, és que va exagerar les xifres de no sé què, de ni menys, a veure, és un senyor que va allí, estem parlant d'un segle on, per exemple, els censos i demés tampoc era la cosa més fiable del món i era impossible de saber quanta gent hi havia en Amèrica, per exemple, abans de que arribaren els castellans. Era impossible de saber, vull dir, era una cosa molt complicada. Realment l'obra, que és un poc el que mos conta, fa una crítica a com s'estan fent les coses a Amèrica, en aquests primers moments de creació dels imperis colonials. N'hi ha una frase, per exemple, que recorde que és com que los conquistadores eran como que estaban ejerciendo violencia contra unos nativos que eran como ovejas. O sea, son lobos contra ovejas. Dice lo de ovejas, literal, ¿no? Es una
abans d'ahir és el problema demogràfic. Clar, és una època preestadística on tindre dades concretes és impossible, no?, al final. I n'hi ha un debat molt profund també de, per exemple, al segle XVIII n'hi ha un debat sobre quanta població n'hi havia a l'arribada dels espanyols, que no són només espanyols en realitat, però bueno, a l'arribada dels europeus. Quanta gent vivia a Perú, a les colònies, no? Si va exagerar o no, jo no ho sé, si va exagerar o no. Està És, és, és tenia un possi- objectiu, que era convèncer a la corona de que s'havien de tomar, de prendre mesures també, no? Una legislació per a tindre en compte tot el que estava passant, la violència contra els natius i tal. També n'hi ha una idea que es pot qüestionar moltíssim, que és com que molts pensen que les cases va ser l'únic que va fer crítica dels espanyols a Amèrica, o l'únic que va escriure un llibre com La destrucció el llibre aquest, no? No va ser l'únic religiós que va fer crítica, les altres ordres religioses, franciscans, van fer crítica també, no va ser les cases l'únic. I també una altra qüestió que també es mitifica moltíssim, com que a l'Amèrica del Nord no varen tindre persones que defensaren els nadius. També, òbviament, va fer al nord i al sud, els dos, no? Però a vegades no s'ha estudiat, no els coneixem tant, no? Jo el que volia només posar que tal vegada el que tenia Bartolomé de las Casas era empatia. Vull dir, ell era conscient del que estava passant no era correcte, almenys cap a la A vida veure, de les altres persones. no deixava de ser un sacerdot. Jo suposo Clar, que com vull dir, la seva forma de tots són clar, fills de Déu i tot això, tratar aquestes persones pràcticament en d'igual a un règim igual, clar, tots de són fills de Déu, semiesclavitud, clar. clar, és el teu germà i has de donar a, pues això, el proisme, no? I que, vulguis o no, és això que és que conforme estàs descrivint-lo, Núria, dic, és que era un senyor que simplement tenia empatia i en la seva formació eclesiàstica, en el que estava dient Màxim, és del tots són fills de Déu, hòstia, és que estava, als seus ulls, això era una barbaritat el que estava passant en alguns casos. Entre això, les malalties, perquè, a veure, és que me falta gràcia. No los asesinaron todos, es que también llevaban enfermedades y claro, eso mataba yo, claro, hòstia, vull dir, però no deixa d'haver morts a conseqüència de l'arribada dels europeus a Amèrica, encara que no siga navalla. També es Clar. criticava molt l'ambició, per exemple, dels europeus, tots els debats dels metalls preciosos, de la plata i l'or, i l'ambició, de la teoria de que Amèrica que havia vingut una destrucció del continent, que la gent havia sigut destruïda, no només la gent, sinó també el paisatge, els recursos, tot, no? Aquesta és una teoria que ja a l'edat moderna no és d'avui, no és del segle XXI. Tu tens, per un costat, filòsofs francesos, tens gent que fa literatura i que publiquen obres, i tens, per un costat, la gent que diu que la conquesta ha sigut allò més gran que ha fet la monarquia espanyola, i tens uns altres que diuen és la destrucció del continent, Europa s'ha carregat el nou món. I són crítiques que sorgeixen ja pràcticament des de que comença tot. Sí, i per exemple, al segle XVIII n'hi ha un debat sobre el descobriment, sobre Colón, per exemple, que es fa una pregunta, és un concurs literari, que fan una pregunta perquè participen la gent que fa literatura i tal. La pregunta del concurs era ¿las consecuencias del descubrimiento han sido positivas o negativas para la historia de la humanidad? I es presenten autors que diuen que molt positives. Per què? Perquè el comerç ha anat molt bé, perquè econòmicament tenien comoditats a la vida, no? Riqueses i tal, i n'hi ha gent també que subratlla que les conseqüències no han sigut tan positives, o que els costos del descobriment han sigut sang, violència. Clar, el problema també
s'ha mitificat molt també les cases, perquè considerar-lo anticolonial, Un realment poc. les cases no volia trencar el colonialisme com a sistema. Vull dir, més obres de les cases, per exemple, i un punt que va ser molt polèmic és el tema de com va suggerir que els homes negres havien de substituir als nadius americans a les mines, perquè es considerava que els negres tenien una complexió més forta del cos per a treballar que els nadius americans. Perquè, a més, els nadius americans, els homes, es considerava que estaven com molt feminitzats, perquè Clar. no seguien com els patrons europeus. Clar, Sí, són persones imberbes, molts són imberbes, més poc baixets. peluts, no tenen barba, és que, Clar. vull dir, Todo. se ho havien buscat, jo què sé. Vale, la genètica. Entonces, un poquet de les cases, bàsicament, més que en contra del colonialisme, el que està dient és que anava que tratar d'una forma més humanitària les persones indígenes. Que n'hi ha que fer una conquesta més pacífica, amb, sí, amb altres maneres, no? I si toca, en comptes de treballar, doncs portem els negres i ja vull que treballen ells i ja... Els portem d'Àfrica, que aquests no tenen alma ni tenen res, els portem així, els descarreguem i avant. Clar, la consideració del negre a aquesta època era molt diferent, perquè no n'hi ha, clar, és d'una altra manera, però clar, i ho dic per els usos polítics de la història i de Bartolomé de las Casas, els autors després utilitzaren aquesta recomanació que va fer les cases per a culpabilitzar a les cases del tràfic d'esclaus negres, com que les cases era el culpable de tot això. Ah, no, la gent no és que feia negocis, era, vull dir, Home, no n'hi havia negoci ahí. esclaus abans, òbviament, claro. Val, i jo tinc una pregunta, jo vaig veure un poquet el naixement de tu com a investigadora, ho he de reconèixer en classe, recordo perfectament. Què és el que te porta a dir, ostres, vull que estudiar l'obra de Bartolomé, com s'ha usat políticament i ideològicament l'obra de Bartolomé, i també vull fer-ho en un període que és el segle XVIII, bàsicament. A mi va aparèixer, quan jo te vaig començar pues en classe, en una classe de mètodes i tècniques d'investigació, estàvem parlant del tema i jo vaig dir, cuyo, que lista, com ha arribat ahí? Vull dir, què és el que te fa pensar per arribar... Què vas fer tu a l'assignatura? Jo me n'ania al meu poble a contar els morts de còlera. Dic, anem a veure, si quanta gent s'ha mort de còlera. Jo sumar, sé, i restar també. I vaig tornar i vaig dir, senyor, s'ha mort molta gent de còlera en el meu poble. Va ser un poquet el meu Ara treball. lo de la cólera me recorda un poc així como de passada, Sí, crec. sí, sí. Sí. Pot ser. Hòstia. A veure, no sé, supose que les cases havia sigut com un símbol també per a la gent, moltes vegades d'esquerres i tal, no? Més crítica, amb algunes visions de la història d'Espanya, i quan fas lectures i tal, i aprofundisses un poc, t'adones de que les coses són més complexes, no?, a vegades. I, no sé, m'interessava perquè la conquesta d'Amèrica també, pues, és un procés històric amb moltíssims actors, molta gent que participa, que és fonamental encara avui en dia per a moltes persones, per a fer polítiques encara també, que està avui en dia, que és un tema molt, molt calent encara, no? Que les commemoracions tots els anys tenim els mateixos debats, no? De Colón, Cortés, tota la vandalització de les estàtues, per exemple, no? Que també ha estat molt polèmica, no? Al final, no sé, a mi el que m'interessa de fons, o en aquell moment me va interessar, és com el passat no només és un, sinó que n'hi ha molts passats i al final pues, tots són mitologies. I per ells, no sé si és així o no, com que a vegades sembla que cadascú troba el passat que més li agrada, no? Però, no sé, darrere de tot això també n'hi ha investigació rigorosa de gent que aporta coses i que cada vegada són temes també que coneixem millor dins de l'acadèmia, però per dir, com deies abans, que
que n'hi ha un problema de divulgació de la història o de què fer fora de la universitat per arribar continguts al públic, no? Que no és necessàriament especialista. Hi ha molt poques investigacions, per no dir pràcticament ninguna d'aquestes investigacions rigoroses i demés, acaben al gran públic i sent conegudes, no? Bàsicament com una espècie de bestseller, i en canvi fa la sensació de que gent que ha agafat 4 refritos de per ací, de per allà, amb molta mitologia, coses del franquisme també per ací, coses per allà, Moltíssimes. i fan ahí lo típic de tal, i pues, se fiquen a vendre llibres com a xurros, i que són coses que tenen en principi poc rigor o com a mínim no són noves. Com a mínim són coses que són molt velles. És necessari publicar un llibre per a dir que Felip II no menjava xiquets, no sé. Vull dir, no?, que és absurd. O per a dir que era molt cruel o un assassí o no, que els espanyols assassinaven molta gent a finals de l'edat mitjana i a l'edat mitjana. Val, jo ja t'he dit, he estat bussejant un poquet en el Twitter, perquè, claro, ha coincidit que el 12 d'octubre va ser el dia de la Hispanitat, i mira, això és l'etern bucle. El 9 d'octubre estem debatent sobre si el català i el valencià és el mateix, Que pesats que són, val? per favor. I si A més, Catalunya va existir o si no, i si és el nou debat. El nou I se debat no és si m'encanta, el valencià i el català existia, o sigui, si el valencià i el català és el mateix idioma, si Catalunya existia i quin és? idioma parlaven allí. Clar, Bueno, és que no existia. Segons ells, no. I ese tros se va quedar... No ho sé, A és mi, que me pareix... a mi m'agrada molt, vull dir, vull dir, com a idea està molt bé. I el 12 d'octubre arriba el debat de el Dia de la Hispanitat, perquè, bueno, se commemora l'arribada de Colón a Amèrica i totes les visions que pot tindre això en Amèrica i totes les visions que pot tindre en Espanya, on bàsicament podríem dir així a nivell popular, no? Conviuen dos visions, la visió de, oh, que bé, portarem la civilització i la visió de 12 d'octubre nada a celebrar. Sí. Val? Bàsicament estem parlant d'usos de commemoracions històriques que s'utilitzen en l'actualitat. I el que has dit tu, vull dir, d'aquella Espanya del temps de Reis Catòlics i de més, a lo que som ara avui en dia com Espanya com a país, pues jo què vols que te diga, n'hi ha molt poca connexió, per no dir pràcticament que vivíem en el mateix lloc i poc més, i menjàvem pa en oli d'oliva i coses d'estes. Bueno, la qüestió és que sempre arriba el moment, no? I, bueno, i jo he estat ahí buscant, he trobat alguns tuits com un perfil que es diu Imperio Espanyol, té la creu de Borgoña, y diu, ¿cuándo nos plantearemos en España retirar las estatuas del traidor a la patria y mal llamada libertador Simón Bolívar? Ya es hora de abrir este debate y no solo defendernos de la leyenda negra, sinó passar a l'ataque. Així també hi ha un altre personatge que també seria molt controvertit, no? Estaria Colón, estaria Bartolomé i també jo crec que l'altre personatge seria Simón Bolívar, no? Un poc el libertador, per dir-ho així, que després pues, provocaria molts problemes, que també és molt mitificat, però també, no? Bueno. Una cosa, mirant, bussejant en Twitter, acabé de trobar una cosa que és que m'acabé d'enamorar. És que avui Margallo estava fent una formació que se diu Combatiendo la leyenda negra. Ah, sí, bueno, això també és una cosa que no hem parlat. És lo de Onda? Era Onda? On era? Que era el Leganés. Ho ha ficat Nuevas Generaciones del Partit Popular. Sí. No, és la seva batalla cultural un poquet és del 12 d'octubre, no? Obrir este tipus de debats. En Burriana, crec que era, perdona, havia dit Onda pensant en Pere, però no, en Burriana. A veure, és que Vila-real estem rodejats de pobles que tela i Borriana i és que Vila-real cau al mig i són completament diferents. S'havien organitzat unes jornades d'una think tank d'aixes de Vox en les quals convidaven a l'historiador que li falta un ull, el que va en un parxe, és que no me'n recordo com li diuen, i 2 o 3 més que estan molt penjats per parlar d'imperofòbia i tot això. I, bueno, pues eren com 3 o 4.000 euros que els havien donat allí per organitzar-ho. I això, vull dir que la dreta, extrema dreta, s'ha apropiat d'això i està fent la seva batalla, no?, de tot això.
Bueno, què fem? Retirem estàtues de Colón, de Simón Bolívar, les deixem? Crec que si l'analitzem des d'un punt de vista històric, i tu saps molt bé també que a la història sempre ha passat, que s'han llevat estàtues, no? I s'han derrocat o s'han, no sé, o pintura o el que siga. A veure, pense, no ho sé. N'hi ha gent que clama molt perquè diuen això és com vandalitzar el patrimoni, no? El patrimoni que és de tots. Clar, el problema és que les estàtues simbolitzen una part del passat, però no simbolitzen a tota la gent, o no simbolitzen a tot el col·lectiu, a tota la societat, no? Per això n'hi ha una pugna. Per això n'hi ha demandes de gent que demana altres estàtues, no sé. Pense que hauríem d'estudiar com darrere d'això n'hi ha un conflicte a l'hora d'entendre la història, però crec que parla de que les sensibilitats que tenim avui en dia han canviat molt si fem una comparació amb fa 100 anys o 200 o un segle o dos, no? Per exemple, a la Universitat d'Edimburgo varen destrossar una estàtua d'Adam Smith perquè l'acusaven de colonialista. Clar, la teua sensibilitat d'avui en dia és una cosa i la sensibilitat del temps d'Adam Smith és una altra, no? Crec que les coses van un poc també per ahí. Perquè Jo pensava que anaves a dir que li destruïren l'estàtua per haver escrit el llibre de la riqueza de les naciones, sí. No, i era per colonialista. Pues és lo de menos, què collons? Justament Adam Smith, saps? Sí. N'hi ha historiadors que diuen que és un problema de la memòria, no? De que la història és una cosa, la memòria una altra. Al final, també les estàtues són producte de la història, perquè n'hi ha personatges que estan a l'espai públic i altres no, per exemple. O perquè volem recordar alguns i altres no. De totes les... Roca Barea, per exemple, el llibre diu haurien de fer una estàtua de Torquemada perquè n'hi ha una estàtua de Calvino a... no me'n recorde ara on. Però en plan de, no sé, tu vols una estàtua de Torquemada? Pues igual alguns sí, jo personalment no. No. Però no sé. També depèn com se represente, vull dir, a veure, podem estudiar o ell pegant-se foc o coses així, no Clar, sé. o molts referents, per exemple, del nostre passat, que avui en dia pues, eren molt misògins, per exemple, no? Molt crítics amb les dones. Clar, és que al final és la Ho teua... hem de veure en el seu context, clar. Clar, el temps és diferent, però avui en dia també tenim una sensibilitat distinta. Intentem no ser racistes o no ser... Exacte. Jo, fa uns anys em preguntaven... Alguns ho intenten, alguns ho intenten, altres ho... I no els ix bé. Se la sopla. I no els ix bé. Altres se la sopla de no ser masclista i no ser racista, vull dir. A lo que jo volia dir és que fa uns anys em preguntaren que per què vaig estudiar història o per què m'agradava tant la història. I la meva resposta va ser que tot el que ha passat, tot el que és present és conseqüència del que ha passat. I per entendre el nostre present hem d'entendre i hem d'estudiar i hem de saber què va passar. I així les causes, encara que la història no és causa-conseqüència realment, però veure un poc que totes les causalitats que han hagut, com han esdevingut el que tenim a l'actualitat, no? Clar, estàvem dient, Núria, dels sentiments, no, d'això que tenim a l'actualitat, de poder criticar. Clar, són conscients, crec jo, que el colonialisme no va estar bé a ulls actuals, sobretot, però sobretot que això ha portat unes conseqüències socioeconòmiques sobre els territoris conquerits que clar, aquestes persones sí que veuen que per culpa del que va fer uns senyors al segle XV, avui en dia tenim una precarietat, tenim un problema de pobresa, tenim un problema polític, o inclús que continua havent empreses i estats, o els Estats Units o l'Europa, que continuen d'alguna manera colonitzant tot allò, no? Sí.
Les sensibilitats, la paraula que havies dit abans. Sí, de com ha canviat això i al final també són debats del passat per exemple, com l'esclavitud era necessària per a l'economia de l'època, perquè al final una postura que era com, sí, hi ha un drama humà darrere de l'esclavitud i del colonialisme i de tota aquesta gent que té vides molt tristes i molt pobres i tal, no? Però al final això és necessari per a que l'economia vagi bé, que n'hi ha com un tràfic, això es deia al segle XVIII, Clar. al DNU també, no? Era com si tenim molta sensibilitat per la gent que patís, però això és necessari per a que l'imperi Qui tallarà la canya de sucre? Vull dir, jo vull fer-me el meu xocolate ben dolcet. No Clar, vull que estiga amarg, el xocolate està Clar. amarg. Vull dir. El que jo volia dir, bàsicament, és això, que nosaltres, des de la nostra perspectiva actual, podem veure que el que està passant actualment és conseqüència de, però jutjar el que va passar al segle XV no, em sembla que està fora de lloc, o jutjar que en el segle XIX eren uns masclistes, a veure, ho eren, ja està, però no podem fer-ho a ulls actuals. Jutjar el teu veí, que és un desgraciat, que està vivint en el teu mateix context, però no al senyor llaurador que li pegava a la dona, a veure, era un desgraciat també. Vull dir, És que jo crec que... però són coses diferents. que jo crec que aporta... La meva visió és que aquestes coses aporten poc al coneixement de la història o a la seva És que- investigació. Vull dir, el que jo opine de Jaume I o Pere Cerimoniós, The Best One o Alfons el Magnànim, realment no és una cosa que siga, no sé, vull dir, no és una però no és una cosa significativa, però hem de ser conscients de que darrere de la construcció de la història hi ha uns usos ideològics i que això se veu. Mira, abans del tema estàtues que hem parlat, una de les coses que va fer, crec que era Vox en Córdoba, era llevar una estàtua que anava d'Abderramán III. Tenia una estàtua en un jardí, diguem, no, este fora, i el fiquem en no sé quin museu ben amagat. Vull dir que totes les èpoques hi ha personatges pues, que per lo que siga, certes persones reivindiquen i certes no. Ells no volen que toquen les de Colón, en canvi les d'Abderramán III, pues no passa res. Possiblement analitzaríem Abderramán III ara des d'una visió actual o el que siga i diguem que este personatge era un no sé què, era un ni sé menys, però bueno, era el gran rei de l'època. No, és que el seu poder era intocable, no sé. Mira, digues. Passa també amb els noms dels carrers, de les places, no? És que és molt... És un problema també amb la llei de la memòria, per exemple, democràtica, no? Que es fa qüestionar, un debat molt... Però perquè dèieu abans també, la pregunta final és un poc això, si podem deixar de por el passat amb els ulls del present, el que demostra tot això és realment que no. És obvi, estem en el present i a més és una cosa interessant, sobretot, jo què sé, pensa en pel·lícules i demés, que tu pots veure certes pel·lícules de certs moments històriques i pots entendre certes coses, no?, que passen, jo què sé. Estic pensant en el típic Reino de los Cielos, de cuando la alianza de civilizaciones i demés, que entén la croada d'una manera que Saladino pues, no era tan roïn, els cristians anaven per ahí. Vull dir que tot això s'ha construït sempre i que se veu pues, hasta pues, això, les pel·lícules i tot. Mira, tinc un altre tuit, no sé si coneixes un historiador francès que li diuen Joseph Pérez, jo no tenia ni puta idea de l'existència. Val, pues així hi ha un senyor... Ah, tens el llibre. Ah, Leyenda Negra. Bueno, pues así tengo un señor que diu, el señor se diu ni idea tienes de historia, es el señor del Twitter, a través de la Creu de Borgoña. Y diu, ¿sabías que el historiador francés Joseph Pérez dijo, a nivel académico, todos los historiadores, sean o no españoles, están de acuerdo en subrayar que las acusaciones que contiene la Leyenda Negra son falsas, de mala fe y muy exagerada. En ese aspecto hay unanimidad. De mala fe i exagerades. Bàsicament que a Espanya l'han acusat de tindre un passat colonial salvatge, no? Perquè és un poc la llegenda negra d'això i que tot el món està d'acord en que realment és una cosa que s'ha inventat des de fora.
O per lo menos ha exagerat amb un to. No és una qüestió de dins, fora, ni si bona fe o mala fe. És que és complicat, és complicat. I a veure, s'ajunten moltes coses que al final no es pot explicar tot en 50 segons. És que és complicat, no ho sé. La perspectiva de Pérez és també dir que tot el que s'ha dit sobre Espanya s'ha exagerat molt, que és fals, tal, tornem al mateix. Són tòpics corrents d'opinió, si són opinions, perquè hem de valorar-les si són veritat o són falses. Des del meu punt de vista no té molt de sentit. Y tengo un otro tweet muy curioso de ¿sabías que hoy sale al mercado Plus Ultra el Legado, el primer videojuego contra la leyenda negra? Oh! Jo esta no me l'esperava, vull dir, no, jo m'esperava un xoc de la conquesta d'Amèrica o de algo o de la exploració, ¿no? En el vaixell y tal, pero no, contra... Bueno, y sus creadores necesitan apoyo, hay que conseguir ventas en los primeros días para que se posicione, tal y cual. O sea que tenim el primer videojoc en contra de la leyenda negra espanyola. A veure, Haurem de comprar-lo, no? jo crec que la gent de veritat se pensa que hi ha un complot. O sigui, és que ara estava mirant Twitter una altra volta i és que la gent està molt malament. Menys mal que me lo vaig deixar perquè, mare meva, a veure, és que ara és una altra cosa, és que no m'he donat compte mai, que segons diuen aquesta gent que diuen que la leyenda negra existís i que és un fet i que s'han inventat, és que amaguen coses en la història, coses que va fer Espanyita, val? Pues si d'Espanya en el segle XV, XVI, XVII, XVIII fora el mateix que el segle XXI, monarquia la monarquia hispànica. hispànica, Per favor, monarquia hispànica. coses que va fer la monarquia hispànica que s'han amagat i s'han donat aquest premi a altres estats, ¿no? Y ahora estoy viendo, ¿sabías que los primeros que llevaron las vacunas a América fueron los españoles? Y yo en plan, bueno, voy a decir, pues si no lo sabías es porque la leyenda negra ha hecho mella en ti porque te lo han ocultado. Vull dir, calla, vull dir, de veritat, ves a un punyetero llibre i para de... És que ara també és això, no? Dir que s'amaga informació sobre coses grans que ha fet Espanya per a dir que Espanya no ha sigut tan gran, d'alguna manera. És també el que defensa esta gent. La idea del complot també és molt interessant, perquè aquesta idea també és de juderies i d'altres, no? Que n'hi havia una conspiració contra Espanya. I que la qüestió era que n'hi havia molt d'odio, que odiaven els espanyols, i que això no havia passat en cap lloc. No es pot explicar la llegenda negra com que n'hi havia odio contra Espanya i com que tots odiaven a Espanya, aleshores n'hi havia discursos de l'Espanya negra. No s'explica. Per això, de fet, molta historiografia actual tracta la llegenda negra com un problema de victimisme nacional. Com fer-te la víctima de que els altres parlen mal de tu. Realment, el discurs de la llegenda negra s'ha exagerat moltíssim i ho abans també perquè és que el que oblida a vegades la gent és que n'hi ha gent parlant negativament d'Espanya però que també n'hi ha gent que parla bé. N'hi ha una llegenda rosa, una llegenda negra. La idea d'Espanya és molt complexa. El que passa és que només s'agafa una part de tot. I diuen, és que n'hi ha gent dient que Hernán Cortés va assassinar a no sé quanta gent. Sí, però també n'hi havia historiadors dient que Hernán Cortés era un héroe civilitzador. Aleshores, no és veritat que tot siga negre i no és veritat tampoc que sigui una qüestió només estrangera, només una història excepcional d'Espanya, i això són coses que s'ha publicat fa 50, 60 anys o més. ¿Tú crees que este debat, no, estes paranoies, aporten algo aporten alguna cosa a la historiografia? Vull dir, això de mos tenen mania, coses per sentir-se orgullosos, això realment aporta alguna cosa a la historiografia, a l'estudi de la història o al coneixement històric? Respuesta clara, no. Però sí que aporta, si així ja em permetràs,
aporta grans ingressos a la senyora esta Maria Elvira Rocabarea, perquè aquest llibre saben com a xurros, en què s'han dugat un euret de cada llibre i s'ha dona pagar molts diners en Hacienda tots els anys per el llibre, vull dir... li ha reportat dureig. Total, o per exemple, el llibre de Juderías, Juderías és un funcionari de l'Estat que presenta un treball a un concurs que li diuen Glòries d'Espanya. Imagineu el que va publicar, no? Vull dir que és una defensa de la història d'Espanya, òbviament. Molt paregut al que han fet després, perquè tenen la idea com que és una qüestió que obliga, que és obligatori fer una defensa, perquè al final si estan criticant el teu país, doncs allò obligatori és defendre'l. I per això també, com deien abans, és una qüestió tan emocional o tan que apela a les teues passions, no? De fet, moltes vegades a mi m'ha passat en classe quan tinc que explicar coses d'aquestes a assignatures de història d'Espanya, d'Europa, etc. I a vegades n'hi ha gent que veus aquesta passió a classe, la veus de gent que li costa a vegades entendre que la llegenda negra és molt més que 4 cosetes o 4 llibres que diuen coses molt paregudes. Jo, si voleu ja per anar acabant, que portem una hora, n'hi ha una cosa que sol eixir sempre i que abans Paula també ha comentat, és la manera en la qual se comparem en altres imperis colonials, no? Com una manera de... Igual és una cosa que diguis molt simplista, no? Sí que és cert que natius nord-americans pràcticament no queden. També caldria veure quanta quantitat de natius nord-americans realment n'hi havia. S'ha de veure també com viuen, que estan en punyeteres reserves, que se dediquen al casino, o sigui, aquests estereotips també. Vull dir, una de les coses que sol dir aquesta gent és no, però si nosaltres deixarem n'hi ha gent indígena, o sigui, n'hi ha una gran quantitat de població nativa en els països actuals, sobretot en el Carib ja no, en la zona de Cuba i tal ja no, però sí en el continent, no? La zona dels Andes. Jo sempre dic que, és com que van 2 persones pel carrer, uno li pega una palissa a uno i l'altre el mata i el de la palissa diu, és que jo no l'he matat. És un poquet la comparació simplista i tonta que faig, però és un poquet entrar en el seu xoc. No? De nosaltres, possiblement farem coses tal, però és que els altres eren pitjors. És un poquet també la conclusió que trau aquesta gent de la llegenda negra. No sé com veus això. Me fa por com estàs plantejant-ho. A veure, tu recordes precisament de l'assignatura que donàvem de metodologia, que això el deia molt l'escola francesa dels annals, que la història no havíem de fer aquests plantejaments, el deia abans també, de qui havia assassinat a més gent, on la gent viu pitjor, millor, no ho sé. Al final el que importa és comprendre un procés històric. I al final quan fem comparacions absurdes de qui ha matat més, si l'imperi va ser bo o no bo, són qüestions que és més opinió que fer història de comparar un procés per a comprendre què està passant. Al final, si el teu plantejament és arribar al punt d'un imperi és millor que l'altre, els francesos el farem millor, els anglesos el farem millor als Estats Units, tal. Al final està molt clar el punt on vols arribar. I això és com una història molt sesgada, no? També. Ja siga per a defendre Anglaterra o per a defendre Espanya o a Holanda o a França. De fet, un dels debats que n'hi havia al DNU i al 18, principi del DNU, era qui havia tractat pitjor als esclaus. Francesos, anglesos, espanyols. De fet, per exemple, Cadalso diu això a les cartes marrueques. Qui va tractar pitjor als esclaus? No, Espanya els havia tractat molt bé. Clar, la gent, molts d'aquests autors defensaven que els havien tractat bé. Això és la realitat històrica.
No ho sé, no ho crec, però o és molt difícil de saber, no? I ja, per últim, si em permets, abans has dit que una de les coses del nacionalisme és lo de fer-se la víctima, no? Lo de fer-se la víctima. Hi ha una cosa que sol passar, no?, en el nacionalisme, que a vegades se combina la idea. Primer, és una idea molt, vaig a dir mal la paraula, no la volia dir, primordialista, no sé si l'estic dient bé, que és com que la nació se remunta als inicis. No l'he dit bé, veritat. L'he dit bé, l'he dit bé. La típica paraula que dic ni escric, perquè la vaig escriure mal. És com que la nació se remunta, no? Som espanyols i som espanyols des de fa molt de temps, no? És un poquet. Y se compone de una especie de equilibrio entre las glorias de nuestro pasado, el imperio que no se ponía al sol, Sí. y también un poco de victimismo, en el sentido de que todos los que no eren espanyoles nos tenien mania i pues, han parlat molt mal de nosaltres i això ha llastrat la nostra reputació quan realment ells feien igual o pitjor. No sé si és un poquet com També a crec reflexió. que a vegades per el debat que n'hi ha a les xarxes socials i a la societat també, no? ¿Desde cuándo la nación? ¿Desde cuándo la nación? La pregunta crec que no és desde cuándo la nación. És comprendre com n'hi ha un procés de construcció de la nació, un sentiment que tu tens uns fets històrics, un passat en comú, uns mites, una mitologia, però des de quan? És una pregunta molt ideològica també, perquè al final és com que vols que la teua nació sigui la més antiga de totes, no? És com, a l'edat mitjana, no sé què, tal, al segle tal, ja n'hi havia consciència de la pàtria, de tal. Pensa que la qüestió no és tant des de quan la nació o en història fer com un acte de naixement de la nació, pum, no? Així, crec que això és molt, molt complicat. Pense que hem de plantejar el debat com les nacions, al final, pues, n'hi ha persones fent discursos, utilitzant la història, manipulant-la, fent tergiversacions, no sé, i que és interessant veure com les fan, per què, en quin context, no sé. Però no tant Hi ha una, al cuándo la nación. Hi ha una de les preguntes que me fan a mi com a professor d'història els nanos de tercer i quart de l'ESO, sobretot i de segon i tal, que és, però Espanya des de quan existeix? Per a ells és, ells dic, ui, Espanya té 2 dies. Perquè, clar, pots dir, bueno, pues és que, què s'entén com Espanya, no? Pots dir, des de la Constitució liberal del 1808, quan per primera vegada se diu que Espanya era no sé què, des dels decrets de nova planta, quan Felip V uniformitza, vull dir, és una cosa molt complicada. Jo, com són persones pues, que es costa un poquet tot aquest nivell de reflexions i de ves, pues, Espanya té 2 dies i avant. Jo diria, per exemple, els conceptes són molt complicats i al final la història conceptual, per exemple, també fa un poc això d'estudiar els termes que utilitzem, d'on venen, tota la història que porten darrere i tal. Per exemple, els autors del 18 que jo conec millor, utilitzen el concepte de pàtria i de nació d'una manera que a vegades no pots entendre què volen dir, perquè està tot com molt, no sé com dir-lo, com molt... és un poc difícil de definir. I utilitzen significats diferents a un mateix discurs. Per exemple, pàtria pot ser Espanya, pot ser Madrid, pot ser Sevilla. Un poble, per exemple, pot ser pàtria també, no sé. Passa un poquet en el concepte de país, no? Un país Exacte. pot ser el poble meu, que igual és el poble del costat. Hi ha una cosa que dia, Núria, que nosaltres en l'època de la carrera, quan estudiàrem, Sí, que estaves parlant de nació i de pàtria, sí. m'ha recordat a Michael Billig, el del nacionalisme banal, que deia que quan uno se sent d'un país en estat, ell és el patriòtic, vull dir, defendre la llegendanera, tal, no sé què, és de patriotes, mentre que els demés són els nacionalistes. M'ha fet gràcia Sempre diuen el... que, no, com que sempre és molt nacionalista acusar a l'altre, tu no, però els demés sí, no? Això passa també molt amb la història ideològica, com parlaven dels usos del passat, no? O que ella deia abans també de la història objectiva i no objectiva, dius, no, la història ideològica és
la que fan altres. La meua és molt neutral. Sempre un historiador que diu això és com, no sé, està posicionada, també tens un objectiu de defendre un algo. Per què vols fer aquesta història? Perquè vols donar veu a alguna persona o perquè vols donar veu a persones que penses que igual han... No sé, com que té un objectiu clar, no? A vegades també. Jo, Paula, si te pareix bé, podríem anar... Si tens alguna reflexió, és el moment ara o ho deixem així? Jo Ideal. estic bé. Núria, tindràs que vindre en la segona temporada per parlar de Hernán Cortés. Uau! Jo torne, si voleu. Moltes gràcies per... Jo crec que has fet una cosa molt bé, que ens has generat més dubtes de lo que teníem que hem aconseguit a tindre idees clares, que això està molt bé. Moltes gràcies per vindre i a veure si tornes pront. Vinga, i Paula, pues ens veiem d'ací 2 setmanes, com sempre. Sí, a veure, Vinga. aquí portem. Aquí portem. A veure, és trampa. Sí, ja ho he gravat. Està gravat. De fet, quan estàvem parlant de llegenda negra, en aquest programa fem referència a llegendes negres, però bueno, deixem-ho estar i ja l'escoltareu. Molt bé, vinga, adeu. Adeu. Acabes d'escoltar Del Parpalló al Ventorro, un podcast que ha estat possible gràcies a les aportacions dels i les nostres mecenes a través de la nostra aixeta, podcastpelvalencià.cat.